There's 10 pretty women. There's a shoulder where death comes to... Soc professor de filosofia als Salesians de Sarrià. Mapamut és la primera novel·la que publico. La meva relació amb la creativitat no comença amb la literatura. Jo venia més del món de la música, toco amb un grup de rock progressiu. Escriure lletres no banals doncs és una manera de treballar-se també l'estil, no? M'encanta la novel·la russa. No suporto la ciència-ficció. Comencem el 2005 amb la situació d'una noia que, a partir de rebre una notícia inesperada, visita els Estats Units amb l'esperança de retrobar la seva germana, desapareguda fa més de 13 anys, però el fil conductor de la història es va teixint recuperant episodis anteriors, és a dir, anant endavant i endarrere, sempre intercalant present i passat, a fi de mantenir una mica el suspens, de donar al lector els elements necessaris per seguir la història, però a la vegada de crear capítols que puguin ser petits universos, cada un d'ells, que s'obrin i es tanquin, petites històries que són com instantànies d'una emoció, però també són instantànies d'un espai. Hi ha una mica l'interès d'aquesta mirada catalana cap a l'Amèrica que ens han explicat i reexplicat 1.200 vegades, però que evidentment resultarà diferent a través del filtre d'uns ulls europeus, catalans, com es vulgui dir. Jo la considero una novel·la d'emocions, una novel·la que el que pretén és aprofundir en estats. El tema d'assumir una pèrdua, una desaparició, una absència, però curiosament, quan aquesta pèrdua, quan d'alguna manera la protagonista s'està acostant, la Judit s'està acostant al retrobament, a la possibilitat de que la seva germana torni a aparèixer a les seves vides per sorpresa, quan ja s'han conformat a una manera de viure amb una vida trencada però d'alguna manera que ha retrobat una naturalitat o un ritme. Aquesta idea de la por a reestructurar el cor. És més senzill a vegades continuar amb un sentiment dolorós però ben col·locat que assumir una novetat que pot ser desestructuradora. Que em sembla una novel·la àgil de llegir. És de capítol curt, des del meu punt de vista intens. Per mi l'epicentre és clarament el tema de la identitat, la voluntat de fer una novel·la atractiva pel lector. Des del meu punt de vista és una lectura que obre la gana de continuar llegint. This waltz with its very own